La nova cançó va ser un moviment artístic que, en plena misèria cultural del franquisme, impulsà una cançó cantada en català als Països Catalans. Va ser un gènere nou, diferenciat del cant coral, del cuplet o de les cançons de muntanya i de clares arrels franceses, i articulat com a moviment entorn de la reivindicació idiomàtica i d'una proposta ètica de caràcter democràtic. Quan el rellotge va tocar. El 1958 havien sortit dos discos que amb el temps seran considerats els primers de música moderna en català. Hermana Serrano canta en catalán los éxitos internacionales y José Guardiola canta en catalán los éxitos internacionales. Ara i sempre amb tendresa t'aimaré i com sempre sols mirant-te t'ho diré. La publicació de l'article Ens calen cançons d'ara, de Lluís Serrahima, a la revista Germinàvit, al gener del 1959, suposa, d'alguna manera, el manifest fundacional de la nova cançó i recull la necessitat de crear noves cançons en llengua catalana. Aquell mateix any, des del País Valencià, Raimon va donar forma a la seva primera cançó, El vent. Vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. Sacha jutjat, jun jutjat, mengen fetge d'un penjat. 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 Si passejant tranquil·lament trobes el vent tan atrevit, ves molt en compte amb el vestit. Al maig del 1962 es va posar a la venda el primer disc de la nova cançó, Espinàs canta Brassens, i un de Ballables cantat per Grau Querol que recollia algunes peces estrenades al centre lleidatà. Si desafinava em surt una cançó dissimula i calla, tingues. Al febrer del 1963 es va llogar per primer cop al Teatre Romea de Barcelona i Frederic Roda va crear un nou tipus d'espectacle, Matinals de Romea Show. Per les festes de la Mercè del mateix any, una cantant professional, Salomé, i un renovador valencià, Raimon, van obtenir el primer premi del 5è Festival de la Cançó Mediterrània amb la peça Se'n va anar. En un dia molt clar, jo no sé si una terra llunyana Se'n va anar cap enllà, no sé pas si tornarà. Ràdio Barcelona, amb Salvador Escamilla, va iniciar el gener del 1964 el programa Radioscop,
en connexió amb totes les emissores de Catalunya i Mallorca. A l'entorn del nou segell concèntric, hereu de Dixa, es va crear la Cova del Drac, un local del carrer Tosset de Barcelona que aviat es va convertir en el punt de trobada del públic interessat en la nova cançó per motius artístics o polítics. Un dels artistes habituals a la Cova del Drac va ser Guillem de Fac. Pentina la teuna llit i canta maldament ploris, somriu i canta en mi. Núria Feliu, que procedia del teatre d'aficionats, va debutar com a cantant i va publicar el seu primer disc, en què destacava la cançó Anirem tots cap al cel, sempre acompanyada al piano pel mestre Tete Montoliu. Anirem tots cap al cel, sonin les trompetes, anirem tots cap al cel, amb les mans ben netes. No ens caldrà portar bastó, ni sandàlies ni sarró. El col·lectiu Els 16 Jutges va anar incorporant la resta de membres: Joan Manuel Serrat, Maria del Mar Bonet, Lluís Llach i Rafael Subirachs. El 25 de maig de 1967 es fa l'únic concert col·lectiu que plega tots els membres dalt de l'escenari per primera i única vegada. Mentre jo canto de matinada, la vila és adormida encara. La balanguera fila a fila. No en mateu, jo tinc 2 fills i una esposa, us daré tot mon diner. Si jo fos pescador, pescaria l'aurora. També podem destacar d'aquella època Ovidi Montllor, Pere Tàpies, La Trinca, Companyia Elèctrica d'Arma, El Tall i Jordi Barre. O juguen tots o estripem la baralla, boig el que calla o a l'ull de palla. Amoto xupo papapaya, amoto xupo papapaya, amoto xupo papapaya, amoto xupo. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé i moltes gràcies. Tio canya, no tens les claus de ta casa. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filaret de veu, jo te cantaré, dolça pàtria ferida, jo te cantaré, malaguanyat país meu. De forma paral·lela, el grup de folk va reivindicar i difondre en català la música popular d'arrels anglosaxones. No era una formació fixa, la seva composició variava en funció de les actuacions. Podem destacar-hi Jaume Arnella, No vagis a la mar, encomana les penes, no vagis a la mar, les aigües em plenes. Xesco Boix, Falster Butrès, Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però se'ls avorria molt i sortia a jugar. Pau Riba, Noia de porcellana buscava una ànima dintre teu, i això era com buscar papallones blanques damunt la neu. Jaume Sisa, Un home dibuixat, el que no té carn ni cos, no m'has dibuixat com jo. Si mireu em veureu molt. i Oriol Tronvia. Per què no et pentines, sermaire normal? Per què te n'enrius si et dic que et faig mal? Encara ets molt nena, no tens mai l'edat
ets un tros de carn i per batejar t'agrada l'asfalt i perdre els matins i anar de festetes com quan era petit. Dius que ets molt nena, que no et vols fer gran. La nova cançó va ser especialment damnificada per la censura. No és estrany si tenim en compte que va ser una important plataforma des d'on es van llançar consignes contra el règim. I encara més si considerem que les cançons eren en català i, per tant, considerades hostils al franquisme, fins i tot si es tractava de simples cançons d'amor. No, i jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. És maco el temps d'estimar i no va ser aquell un temps perdut, conilleta vellut. Tu les tires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. De matinada hem trucat, la llei una hora assenyala, ara l'estudiant és mort, no és mort un truc a trenc-d'alba que volen aquesta gent, que truquen de matinada. Així estan com marietes donant ordres per al seu bé i per al nostre mal. Són el burro i l'àguila reial, són el burro i l'àguila reial. Se treballa amb dues coses, amb el martell i la corbella. Gairebé no comprenc perquè la gent, quan em veia pel carrer, em cridava progressista. Remena, remena, nena, no reposis ni un moment. Si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena, nena. Remena. Tenim memòria, foc a les mans per teixir la història. Portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia u per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes,